Sí, és evident que no podíeu deixar de venir. Ja se sap, davant d'un mort no hi ha excuses. Ens coneixem? No, esclar que no ens coneixem, però hem vingut tots. I vosaltres el que voleu és quedar bé amb la família, aparentar i sobretot fer-vos veure. El mort tant li fot l'últim adéu. Està mort. O no? No. Si ara resultarà que tots ho sentiu molt i direu que sembla que rigui, que quina llàstima que s'hagi mort. Farsats. Ho direu encara